L'Escola d'Adults de la Seu d'Urgell ha començat aquest dimarts el curs 2013-2014. En concret, seran 447 alumnes els que l'Escola d'Adults tindrà entre tots els cursos que ofereix. Entre els reptes de l'escola per a aquest nou curs destaca el possible canvi d'edifici, tal com va recordar l'alcalde de la Seu d'Urgell, Albert Batalla, en el seu discurs. La lliçó inaugural del curs l'ha fet aquest any en Jordi Pàsquez, que ha volgut recordar la figura de les trementinaires. És un ofici extingit que va tenir una importància a la vall de la Vansa i Tuixén durant 150 anys. És una activitat molt característica que no es troba a altres llocs i degut a que té una relació molt directa amb la natura, amb l'aprofitament dels boscos, amb totes aquestes activitats ancestrals que tants coneixements portaven de segles i que s'han acabat en molts llocs, o relacionat amb oficis del camp, del bosc, doncs em sembla que es va parlar-ne. L'acte inaugural del curs 2013-2014 de l'Escola d'Adults ha omplert de gom a gom la Sala Immaculada de la Seu d'Urgell.